estem fent el control normal, que mira aproximadament les dioptries que hi ha. Medeix gruix de còrnia, medeix si hi ha alguna alteració de la superfície ocular. També et dona, fa una petita foto més interna que mira si hi ha catarates o no. I al final el que mira és la pressió ocular. Fa com un cop d'aire que ens dona la pressió intraocular. Ara n'hi ha un punt vermell, eh? Sí. Ara surt una llum. Perfecte, aguantem obert un moment. Vale, ara la màquina gira i busquem el puntet central fosc.